Rigüen de mi per parlar catalán. Bueno, avui contaré una cosa que em va passar, però és la primera vegada que contaré una anècdota, una mini chismory time en català. Ho sento per a les persones que no entenen el català, però bueno, s'entendrà perquè el català no és massa difícil d'entendre quan jo parlaré i vosaltres, pues els que no sabeu català, més o menys com jo parlo i conto les coses i explico les coses, pues llavors vosaltres mantendreu, jo què sé, una mica. Bueno, els meus amors, avui parlaré del que em va passar quan vaig quedar per anar al cine amb un amic i es van burlar de mi per parlar català, sigui jo una dona, pues, llatina, amb faccions molt llatines, calentes, exòtiques, i pues re, avui us contaré aquesta història. Vale, amors, tinc aquí de viure 18 anys. Què passa? Que jo normalment vaig tindre amics, bueno, tinc amics que són, evidentment, d'aquí, però no, però són llatins, són persones llatines, sempre vaig tindre com una colla d'amics que sempre són d'aquí, i jo només parlava català al cole, al treball i poca cosa. Bueno, què passa? Que jo, vale, fa poc de temps vaig conèixer per Facebook un amic, vale, que ell, bueno, va descobrir, no?, que a mi m'agrada parlar català, bueno, que parlo català. I em va dir, Jackie, a ti et molesta que jo parlessi en català amb tu i que no parlessis castellà perquè la meva llengua materna, o sea, ell només parla català, vale? O sea, parla castellà, però ell, al seu treball, al seu torn, només parla català. Jo dic, va, vale, no passa res, així jo també practico i recordo, i perquè no sóc una persona que parla sempre català, normalment. Bueno, què passa, amors? Que llavors, el que passa que vaig quedar amb ell, vam parlar per telèfon, normal, jo no el coneixia en persona, i ell viu a una zona que hi ha moltes persones, que la majoria són llatines. Jo no me'n recordava, la veritat, perquè no sóc una persona de fixar-me a la gent, perquè no, o sea, no m'interessa, no? I ell va anar al cine l'altre dia, vale, però què passa? Que jo vaig arribar tard i no vaig poder entrar al cine perquè ja no hi havia més sessions del cine. Llavors, que, bueno, què vaig fer? Res. I què va dir jo? Pues anem a menjar alguna coseta i després jo me'n vaig a casa, no passa res, i bueno, anem al centre comercial a veure què podem menjar, alguna cosa normaleta, i parlem i ens coneixem i tota la cosa, no? Llavors jo estava... D'ahir de moment està tot bé. Però bueno, nois, ara ve el pitjor. Bueno, què ha passat? Jo quan vaig estar amb el meu amic, vale, jo estava sentada amb ell parlant normal, no sé què, però, o sea, parlant normal, no? Què passa? Que jo estava menjant, vaig comprar el KFC i vaig estar parlant amb ell i tot això normal, o sea, una cosa normal, vale? I què passa? Que havia una colla de llatins, vale, que eren de Colòmbia, perquè marica, o sea, perquè jo soc de Colòmbia, i no passa, o sea, no passa absolutament res. Però què passa? Eren unes noies que estaven amb els seus xicots, vale, i estaven ahí menjant, i pues nosaltres també, però nosaltres estàvem al nostre rotllo, parlant, estàvem xerrant de totes les coses, perquè no s'estaven coneixent, perquè no el coneixia en persona el meu amic, llavors jo estava parlant amb ell normal. Bueno, què passa? Que ells van escoltar quan jo estava parlant amb el meu amic en català. Jo no m'havia donat en compte, perquè jo, la veritat, o sea, no estic com preocup, o sea, com que veient si la gent em veua, o no sé, o sea, com que a mi la gent em dona igual, jo estic amb la persona, estic quedant, estic menjant, estic compartint amb tu, llavors a mi em dona absolutament igual les persones. Però què passa? Que el meu amic em va dir a mi, Jackie, no t'enfadis perquè hi ha una colla de persones que s'estan rient de tu. I jo, però per què? Jo què he fet? Però jo em vaig quedar callada, vale, la veritat, perquè jo no volia liar-la. O sea, liar-la perquè jo em coneixo i la veritat no vull barallar-me amb persones que no valen la pena i que no volen, o sea, no volen que jo barallar-me amb aquestes persones i donar-li la meva energia perquè jo sóc una dona sent. Bueno, què passa? Jo, el meu amic se'n va anar al lavabo.
¿vale? Quan se'n va anar al lavabo, s'acerca un noi de la taula, ¿vale? I em va dir a mi, ets molt bonica, aquest noi és el teu xicot? I jo, no, és el meu amic, estem menjant i ja no sé què. I quan el noi aquest em va dir això, se va donar la volta i se va sentar, jo vaig escoltar que una de les dones em va riure de mi i va dir, aquesta, amb aquesta cara d'Índia que té, es creu catalana o es creu espanyola perquè parla català, no sé què. Jo la vaig veure i va dir, o sea, tia, que persona més ignorant ets tu, que jo sóc una persona que he vingut aquí des de petita i a ti què t'importa si jo parlo català o no? O sea, què t'afecta a la teva vida? Si tu no saps parlar català i et dona enveja, no és la meva culpa. O sea, no és la meva culpa perquè tu ets una persona ignorant que viu a Barcelona o qualsevol lloc i no vol adaptar-se ni parlar la llengua perquè no te surt dels collons. Així de clar. Llavors, què vull dir jo? Que jo no entenc les persones que li donen enveja o es riuen de mi perquè a mi em va passar que gent que jo anava amb el meu amic al costat i em veuen que jo parlava català amb ell, se quedaven com que sorpresos de que jo parlava català amb ell d'una cosa normal, que per a mi és una cosa normal, que jo faig al treball, que jo faig amb el meu amic, per exemple, que és la primera vegada que em passa això, i la gent llatina es queda com sorpresa perquè jo parlo català amb ells. Però què passa? I això, per què diu això? Perquè també al treball persones catalanes o persones d'aquí de Barcelona es queden una mica flipant perquè em diuen, ai, com parles català, no sé què, i li digo, no, sóc una persona que a mi m'agrada l'idioma, em va costar molt d'aprendre i a mi m'agrada parlar, i no passa absolutament res i em sent molt de gust parlar en català. Llavors, bueno, jo volia contar-vos, bueno, explicar aquest tema. Jo volia explicar aquest tema perquè no entenc les persones que riuen d'altres per intentar aprendre un idioma, tant que sigui català, anglès, alemany, xinès, el que vulgui. O sea, cada persona és un món. I jo crec que si tu estudies un idioma, tu tens que practicar-lo, no? Llavors, jo si parlo català, ho practico, i si estic amb una persona que parla, que és nativa i m'ajuda a mi a parlar millor i a que jo sigui una persona que el meu català esté molt bé i ho parli molt bé, què t'importa tu? Llavors, i no solo dic per al català, també per a l'anglès, perquè jo quan vaig quedar amb persones que parlen en anglès i jo estic amb ells i tret al telèfon per a traduir les paraules, es queden com que, ai, jo pensava que parlava anglès. No, estic aprenent com qualsevol persona que està aprenent un idioma. Ai, maricón. Bueno, amors meus, avui ha sigut la primera vegada que vaig fer un chismory time per tots vosaltres en català. Espero que us hagi agradat. Ho sento a les persones que no parlen català, però espero que em vagin entendre una mica. Jo sé que no és un idioma que com si estiguessi parlant alemany o una cosa així. No, és keine, nein. Això és l'anècdota que em va passar i això em va passar a mi que tinc com aquest confrontament amb persones que li costa que jo parli català amb persones d'aquí. No sé si sóc la única que em passa això, però és el que em va passar a mi, tant a la vida personal i al treball, que la gent es queda com, oh, és llatina i parla català. I doncs és els meus amors, espero que t'hagi agradat aquest chismory time.